Som en Jofre Llibret i la Maria Rabieta i avui en el nostre programa Llibres Dedicats, com que estem a les portes de Sant Valentí, el que farem és dedicar llibres d'amor. Però no només d'un amor romàntic, oi Jofre? Exactament, estimada companya. Apostem per tot tipus d'amor. Envieu-nos els vostres àudios i expliqueu-nos en quin moment sentimental us trobeu. A qui voleu dedicar el llibre, o si ho preferiu, també ho podem fer nosaltres. Endavant amb el primer àudio. Hola, em dic Arlet i m'agrada un noi de l'institut. És més gran que jo, ja fa batxillerat, però el trobo tan guapo. Hem parlat diverses vegades i quan el veig sento com una cosa a la panxa i és que no sé què em passa. Crec que m'agrada. Li vull dedicar un llibre que em vaig llegir fa poc i que m'hi veig reflexada. Es titula Quan et vaig conèixer, de l'Estel Mascami. M'encanta aquesta escriptura i les històries que explica. Ja conec aquesta saga. Aquest llibre que diu l'Arlet és el primer volum de la sèrie Crash. Ha tingut molt d'èxit entre l'adolescència. Aquesta autora, Estela Mascami, que és escocesa, i s'ha fet molt famosa a través de Wattpad, que és una plataforma de lectura en línia en la que els usuaris creen i comparteixen les seves històries. Moltes de les històries d'aquesta plataforma s'han acabat publicant en format de llibre. Doncs, noi que fas batxi i vas a l'Institut de l'Arlet, ja tens el teu llibre dedicat. Donem pas al següent oient. Hola, em dic Cecília, i en comptes de dedicar un llibre, voldria que vosaltres en dediquéssiu una a la Pepita, la meva mare, que avui compleix 75 anys. Jo no estic molt posada en això de la lectura, però a la mare li agrada molt llegir. Ella és una dona singular. Jo diria que no ha estat mai la mare típica, però això la fa molt especial. Gràcies, i a veure si li podeu dedicar un bon llibre. Doncs mira, què et sembla, Jofre? Li dediquem Una mare, d'Alejandro Palomas. La mare d'aquest llibre també és del tot singular. La nit de Cap d'Any reuneix a la seva família i de fet acabarà sent la nit més especial de les seves vides. És una novel·la molt emotiva i els sentiments estan a flor de pell. Pel que ens expliques, creiem que pot ser molt adient per la teva mare. Doncs jo també ho crec. És una novel·la realment emotiva. L'Alejandro Palomas mostra una sensibilitat molt especial en tots els seus llibres. De fet, recupera el personatge de l'Amàlia, que és la mare protagonista del llibre que dediquem en la seva nova novel·la Una vida, que tanca la tetralogia formada per una mare, un gos, un amor i ara una vida. I per molts anys, Pepita. Per molts anys, Pepita. Següent àudio. Hola, sóc el Nacho i la meva parella és el Martí. Ens fa molta ràbia els prejudicis que encara hi ha a la nostra societat sobre les parelles del mateix sexe. Que cadascú visqui l'amor com el senti. Viu i deixa viure, coi! I dit això, voldria dedicar el llibre Estimat idiota, de Cristian Oliver, al Martí. Sí, Jofre i estimats oients, en Cristian Oliver és professor de secundària de llengua i de literatura, és escriptor i és un gran defensor dels drets LGTBI. El protagonista del llibre creu en l'amor vertader i en el romanticisme de tota la vida. Llavors, se'l pot considerar un supervivent o bé un idiota? Qui sap? Suposo que d'aquí ve el títol. Segurament. És una lectura molt recomanable, com tot el que publica en Cristian Oliver. I continuem amb el programa, el següent àudio. Hola, sóc el Josep. Amb la meva senyora celebrem les noces d'or aquest mes i m'agradaria dedicar-li el llibre Un dia, de David Nichols, perquè explica la història d'una parella des de que es van conèixer quan tenien 20 anys. Els alts i baixos, les alegries i les penes. I quan el vaig llegir, em va recordar una mica la nostra història. Ell és l'amor de la meva vida, i les hem vist de tots colors. Però seguim aquí, junts. Gràcies i felicitats pel programa. Oh, fantàstic! Aquest és un llibre molt adient per dedicar a algú que ha estat la teva parella durant tants i tants anys. En David Nichols és un escriptor anglès i també és guionista. Sí, en aquest llibre, la història que s'explica, la parella no ha estat sempre junta. Hi ha hagut anades i vingudes, però sí que s'explica l'evolució de la història d'amor. Molt bona dedicatòria, Josep, i felicitats per les bodes d'or.
Felicitats! I per acabar, volem dedicar aquest meravellós llibre a totes aquelles persones que ens esteu veient o escoltant. Es tracta de T'estimo, d'Ellen Delforge, il·lustrat per Quentin Greban. No podem estar-nos de llegir-vos el que posa a la contracoberta, perquè nosaltres no seríem capaços de resumir millor què és l'amor. Estimar, una manera de ser, un cop de sort, una sorpresa, un sentiment, una sensació, una emoció. L'amor es viu, l'amor es diu, l'amor s'explica, l'amor es comparteix, l'amor comença, l'amor s'acaba, a vegades, però no sempre. Hi ha tantes maneres de dir t'estimo com gent que estima. Molt bon dia de la ràdio i que demà passeu un molt bon Sant Valentí. Us enviem molt d'amor!